No hem anul·lat la inauguració de curs, tot i que podem pensar que hi ha molts motius per fer-ho, perquè volem reclamar l'espai dels artistes i dels tècnics de l'espectacle. Sabem que hi ha molts llocs on lluitar, però hem de reivindicar que nosaltres, a més, en tenim un de propi, que és l'escenari. L'escena com a espai comunitari, com a espai ideològic, com a espai de transformació. I per això mantindrem avui tota l'activitat artística, tant de dansa com de teatre, com de música. Per part meva, he estat buscant paraules per descriure, línies per dibuixar, moments per representar una de les experiències més colpidores i autèntiques que hem viscut aquí. Estudiants, professors, veïns i veïnes, treballadors de l'institut, però no les he trobat, aquestes paraules. Bueno, en realitat n'he trobat una. Gràcies. Gràcies, alumnes de l'Institut del Teatre, per la solidaritat, la tendresa, la força, la valentia, la responsabilitat, el compromís i l'alegria. Vam viure una gran història d'amor, una història d'amor entre persones conegudes i entre persones totalment desconegudes. Sensacions molt especials, difícils d'explicar. No hi ha prou paraules per abastar, per comprendre totes les emocions dels últims dies i sobretot a l'entorn de la nit i el dia 1 d'octubre. Però tenim imatges, força casolanes, sincerament, però reveladores. A més, no hem volgut manipular-les gaire, tal qual. Amb algunes gravacions que hem aconseguit d'uns i d'altres, i gràcies a l'Eric, que està per aquí dalt, que ha fet una edició com ha pogut, volem dir-vos a tots aquells i a totes aquelles que ho vau fer possible, una altra vegada, moltíssimes gràcies. Aquest és el nostre humil homenatge als estudiants de l'Institut del Teatre i als veïns del Poble Sec. M'he emocionat molt perquè aquestes imatges expliquen el que el nostre país està vivint en aquests moments. I aquestes imatges ens diuen que encara avui hi ha representants polítics que n'han d'aprendre molt, n'han d'aprendre molt, perquè han d'aprendre que la ciutadania té una gran voluntat de ser lliure, que la ciutadania no se la pot controlar ni manipular, que la ciutadania sap pensar per ella mateixa i que la ciutadania és la que fa la democràcia. Que hi hagi tantes persones joves que van tenir molt clar que el dia 1 d'octubre no participàvem d'un delicte, que el dia 1 d'octubre el que fèiem era precisament una reivindicació ciutadana i una reivindicació democràtica importantíssima, això us honora. I com a responsable d'una institució us en vull donar les gràcies. Les institucions no són dels governants, les institucions són de la ciutadania. Quan una institució és només del qui la governa, és una institució que manca de significat. L'Institut del Teatre no és de la Diputació, o només de la Diputació. L'Institut del Teatre és vostre. I així ho veu mostrar el dia 1 d'octubre, quan veu fer possible que en aquest Institut del Teatre hi hagués democràcia. Per això, el meu suport, el meu agraïment, i us desitjo que tingueu un molt bon curs acadèmic. Seguirem endavant forts. Gràcies. És un honor per mi adreçar-vos aquestes paraules. Se m'ha demanat que us parli des de la meva experiència. Parlaré de teatre tot fent teatre. Sí, perquè de teatre se'n parla molt, però se'n fa poc. Per
parlem molt de Shakespeare, però fem Shakespeare? Has de permetre que el públic sospiti que ets vulnerable. Un actor fins i tot pot morir dalt de l'escenari. Tant se val això. El públic no sempre se n'adona. I en qualsevol cas, quin lloc millor per morir que dalt d'un escenari en ple exercici del teu art?